Déu-n'hi-do. Sembla que estiguem a Lapònia. Mare de Déu, com està això? Vinga, som-hi. Quina feinada, això? Aquí de peu. Bueno, no hi ha seients. Que raro. Esquís, Sí, però són d'esquí de fons, no? Ja, suposo. Quina xulada, Mai ho havia vist tan nevadíssim. Li haurem d'enviar els colomers. Sí. Part de la boca i el nas ha de fer molt fred. Que xulo que es veu. L'accident. El petit accident. Ja està. No sé com haurà quedat la gravació. Ja aneu per tot arreu. Un accident inclòs. Ara? Estic en el dit. T'estàs veient a tu? Claro, és el que fa. T'estàs gravant a tu? Sí. Vale. Després d'haver caigut amb raquetes, que ja és el colmo. Doncs ara, anem a seguir la ruta cap allà. Problemes tècnics. Això, mira, els trens és un accident. Sí, però només tinc un passador. Allà. Ja està. Ara filmarem. Hola. Quines sabatetes. I aquí, si caus, patapum. Ara com que em caigui com abans. Iep, sí, ets tu, ara sí. Ara sí que surts. Bueno, ara dilema, per aquí o per allà? Vam tenir una mica més indicat. Vaig a mirar, a veure si m'aclaro. Intentem a veure si es pot menjar el bocata. Quin paisatge més xulo. I ja podem anar tornant. I no em giro, no fotre'm de cap. No voleu pujar ja dalt de tot, que és la tossa dalt. Va ser que no. Sí, avituallamiento sólido. Ara sí que es veu bé la tossa dalt. Molt bé.